Bona nit, us saludem des de l'Auditori del Vinceum del Museu de les Cultures del Vi de Catalunya, aquí a Vilafranca del Penedès. Em deien aquest matí una representant d'una organització agrària que encara havia vist un tractor per aquí pel Penedès, però deu ser gairebé l'únic. Jo diria que estem a punt de finalitzar la barema d'aquest 2019, una barema que ha estat excel·lent, ens diuen els pagesos, però excel·lent en quant a la qualitat. Evidentment, tots sabem que no ha estat excel·lent en unes altres circumstàncies, que és el preu del raïm. I això ens ha motivat aquest any a organitzar conjuntament entre el Setmanari del 3 de 8 i Penedès Televisió aquest debat que us oferim tot seguit. Un debat que comptarà, entre altres aspectes, amb la presència d'uns convidats, però també amb la intervenció d'altres persones a les que hem demanat que ens donessin la seva opinió al respecte. Abans, però, us volem oferir un vídeo que ens posarà en circumstàncies. Fa un any, el Joan va apostar el seu futur professional a una sola carta, la viticultura. Quan s'hi va embrancar, el raïm es pagava a 45 cèntims al quilo. Enguany, just abans de la barema, el Joan va saber que la seva collita es pagaria a un preu molt inferior, només 30 cèntims al quilo. Tenia clar que el raïm baixaria de preu, però no s'imaginava que tant. Ni ell ni cap altre pagès. El Joan sap que aquest és un problema que fa dècades que dura i que afecta els més de 6.600 viticultors que hi ha a Catalunya. Ara, el Joan no té clar què serà del seu futur i es planteja com ho pot fer per arreglar el problema. Pactar amb els cellers un preu just pel raïm abans de la collita? Limitar la producció per cada hectàrea de vinya? Vigilar més l'entrada de vi d'altres zones vinícoles? Com el Joan, hi ha centenars de viticultors que es pregunten què serà del seu futur la pròxima campanya de la barema. Per parlar d'aquest tema hem convidat avui unes persones vinculades al sector del vi. Hem volgut defugir de convidar representants de les institucions del sector del vi, sinó parlar amb persones que viuen aquesta problemàtica cada dia. A la meva dreta hi ha l'Eudald Planella, que és viticultor i és un dels artífecs de les mobilitzacions que van haver-hi després de la barema del sector dels pagesos. Al seu costat, el Tom Mata, del celler Recaredo, que és copresident de la marca col·lectiva Corpinat. També hem convidat la Marta Milà, de Mas Comtal. Ella és elaboradora de la DO Penedès. També hi ha el Ramon Giró, de les caves Jaume Giró i Giró, i és elaborador de cava. Com us dèiem abans, a més de tenir aquests 4 convidats que debatran sobre la situació, hem volgut consultar també amb diferents persones, amb diferents punts de vista respecte d'aquesta situació. Començarem un primer bloc de debat, ho farem amb la introducció d'un vídeo que veurem tot seguit, amb aquestes persones que hem consultat, demanant-los com hem arribat fins aquí, quin ha estat l'origen d'aquesta situació. L'origen principal és un desequilibri entre l'oferta de raïm i el creixement de l'oferta de raïm i el creixement de la venda de cava. Aquest problema que és conseqüència d'un augment de superfícies, un augment de rendiment i de productivitat de les vinyes. Per tant, l'origen del problema és aquest, és un problema que a més ve de lluny, o sigui que no és de fa 2 dies, sinó que és un tema que ara recollim un problema que s'ha vingut gestant des de fa temps. Crec que l'origen d'aquesta situació està en l'intent de col·locar el cava en el segment baix de preus, voler créixer a base de preus barats, i crec que ha estat un error garrafal. De manera que aquest creixement en volum, no pas en valor afegit, ha portat que les empreses no guanyin diners. Facin grans volums, però no guanyin diners, perquè lògicament tenim uns costos que els hem de tenir, uns costos socials, que el tercer món no els té, i aquí sempre ens costarà més produir cotxes, produir samarretes i produir vi, amb la qual cosa no podem seguir sent el bo i barat. Si el que compra diu que s'ha quedat el preu i el que ven no té més remei que comprar per sobreviure, per viure, doncs és el que val. Hi ha un principi que és el principi de les grans produccions, del poc control de l'origen del raïm i del vi, i això fa que no hi hagi cap mena d'estratègia de qualitat o estratègia que pugui aportar valor
al territori, no? És a dir, l'origen de... Si analitzes la història del Penedès des d'un punt de vista vitivinícola, la crisi del preu del raïm jo crec que és una conseqüència lògica del sector. És una política desencertada de les grans empreses, una política equivocada, sobretot de les grans empreses, i acceptada per tot el sector productor. Una mica ha sigut això. Vam assentar les bases d'un gran sector que tenia, i crec que encara té, moltes possibilitats sobre una política de volum i de preus, i això ens ha portat on estem. I els viticultors vam seguir-los pensant que havíem de conquerir el món i que quan conqueríssim el món aquest valor afegit es podria repartir, i ha sigut que no, perquè al final aquesta política de preus ens ha portat on estem ara. És que ningú es pot guanyar la vida. És impensable poder produir raïm a 30 cèntims. Això fa que el pagès es descapitalitzi. Hem de pensar en uns valors com el doble tranquil·lament, és a dir, que per sota 50 cèntims realment tindrem molts problemes a la viticultura, i això pot fer que, lògicament, que s'abandonin vinyes, que comenci a canviar el paisatge d'aquesta comarca. Amb un mercat proper, amb un mercat més local, i amb certs consumidors que ja són amants del vi, que coneixen els productes, que inclús tenen curiositat per les novetats, pots arribar amb nomenclatures diferents. Però si estem parlant d'un producte, principalment el cava, que arriba a molts llocs del món i amb uns volums importants, realment les nomenclatures que has de fer anar per poder arribar a aquest consumidor no poden ser gaires, ni gaire diferents, ni gaire complexes. No es pot pagar a 30 cèntims, però es paga i s'accepta i el sector va endavant, no? I això també demostra les desigualtats que hi ha dins el sector, que també torno a insistir que només analitzant la història es poden entendre tots aquests conflictes, no? Que són conflictes que fa molt de temps, des del principi. No? És difícil buscar un cost unitari per tothom, perquè és molt diversa la viticultura que tenim aquí al Penedès i, a més, a tota Catalunya, no? A tot el sector vitivinícola. Hi ha diferents tipus de vinyes, emparrades, mecanitzades, unes es cullen amb caixa, les altres no, vinyes velles, etc. Però evidentment, haurem d'arribar a una espècie de pacte o compromís d'un mínim que permeti a la gent guanyar-se la vida. I clarament, aquests 30 cèntims estan absolutament per sota el preu de cost. Això l'únic que provoca és la ruïna i la precarització de la feina del pagès, que no podrà garantitzar una qualitat digna per a les nostres empreses elaboradores. No diré que hi hagi una desunió especial, sinó que és com tot sector econòmic, té diferents opinions i diferents vessants, però no diria que sigui un sector especialment conflictiu. Això és un mal endèmic. Jo crec que dins de tots els sectors. El que passa que el sector, ja no diria concretament el sector del cava, que és del que estem parlant, diguem-ne, ha estat desunit, jo diria que fins i tot quan estava unit, no? Perquè jo no he vist a altres regions del món els mateixos productors, entre ells mateixos, parlar malament dels altres, no? No hi ha o no hi ha hagut sentit de gremi, un sentit de gremi que és primordial, no? Anem tots junts, anem tots de la mà, i després, evidentment, cada u és ell. En aquest vídeo hem pogut escoltar les opinions de diverses persones vinculades al sector del vi, i ara el que volem saber és què en pensen els nostres convidats del per què el sector vinícola ha arribat en aquesta situació de conflicte, podríem dir. Eudald, tu què en penses? Bé, és un per què una mica complicat, no? Perquè evidentment hi ha moltes opinions i veiem que cadascú expressa una mica la seva. Tornem una mica a l'exemple d'en Joan, d'aquest pagès que es havia incorporat fa un any, no? Que ens posàveu aquí en pantalla, i és amb el que plenament nosaltres com a joves ens identifiquem, no? Perquè molts de nosaltres ens trobem en un període molt vulnerable en aquest moment, ja que estem en els primers anys de la nostra incorporació, des que engeguem una empresa en un moment en què
els preus eren estables i hi havia una projecció de futur, i de cop i volta ens trobem immersos enmig d'una crisi a la qual no ens en sentim responsables ni sabem una mica, ara mateix sí que sabem una mica els perquès de tot plegat, però evidentment no ens ho havíem preguntat tot això, no? I esclar, per nosaltres és un cop molt dur. Enfront a això, quina resposta és la nostra? Doncs la d'emprendre una lluita que ens empenyi a tots plegats, pagesos, elaboradors i sobretot societat, a defensar els valors del territori més enllà de la vinya i més enllà de tot això, d'un problema que ha començat pel preu del raïm, no? Com a joves recuperem aquest esperit que ens va unir a tots el dia que vam pujar a les escales de l'Incavi, el dia que les coses no es van acabar llegint un comunicat, sinó anant fent un pas més endavant i per tant reivindicar-nos i continuar amb aquest esperit de lluita viu i positiu, que és el que ens ha dut a ser aquí, a portar aquesta samarreta i a dir-ho davant de tothom i sense cap mena de por. Nosaltres no som responsables de tot el que ha passat i sí que, per altra banda, volem arreglar la situació aportant propostes, en parlarem al llarg del debat, suposo, però sobretot ser valents i un missatge clar a tothom, no? Que és feu-nos costat, perquè els joves som el motor i ens necessitem a tots i a totes en un moment així. Bé. Ton, quin pensa que està a l'origen d'aquesta situació? Bé, com s'han comentat ja moltes coses, no? Però jo crec que el tema territorial és un tema important, o sigui, l'any 86 el fet de que la denominació d'origen cava és tan àmplia, és el denominat pecat original que tantes vegades hem comentat, és una cosa que no he sentit massa en els comentaris i crec que s'ha de comentar ara també. Possiblement va ser complicat fer-ho d'una altra manera, però també és veritat que durant 30 anys s'ha estat absolutament immobilista amb aquest tema. Quan el sector estava donant senyals d'inquietuds o de gent que estava incòmoda, en cap moment la denominació d'origen cava va ser proactiva a fer subzonificacions que haguessin pogut resoldre en part el problema de l'origen, que és un dels problemes claus del cava, a l'origen. I després també un altre tema important és com s'ha anat estructurant el sector, segurament per també com s'ha estructurat la DO Cava. La DO Cava ens consta que només hi ha 2 DOs a tot l'estat espanyol que tenen un vot ponderat, una és la Cava i l'altra és Jerez, és a dir, que les empreses que produeixen més tenen més vots que les que produeixen menys, i jo crec que això ha acabat passant factura, perquè al final, com sí que s'ha dit, les grans empreses han dirigit el sector cap on els hi ha semblat, i aquesta manera de dirigir el sector no ha estat bo en general pel territori, pels viticultors, fins a donar una estructura que hi ha uns 6.000 viticultors, hi ha molt poques empreses que compren vi base i després hi ha un seguit d'empreses més importants que compren vi base i fan cava. És un sector que ha donat l'esquena a la vinya, és així, és a dir, el fet que hi hagi viticultors que produeixin raïm, altres empreses que compren raïm i fan vi base, altres que compren el vi base i fan el cava, i fins i tot altres que compren el cava i posen l'etiqueta i només el comercialitzen. No dic que això sigui negatiu, perquè totes les empreses tenen dret a funcionar de la manera que els hi sembli, només faltaria, en el concepte no és negatiu, però el fet que hi ha tan poques empreses que han acabat vinificant, el 90% de les empreses del sector del cava, el 90% de les ampolles que es fan en el sector del cava venen d'empreses que compren vi, i jo crec que això, el terroir s'ha perdut entremig. I això, que podríem pensar que és un intangible, crec que és una cosa molt important. No conec cap zona del món de prestigi que no tingui una estreta relació vinya-vi. I el cava, això ens ho hem carregat i hem de ser autocrítics, també dic que ens ho hem carregat. I bé, això crec que és el que ens ha portat a la situació actual. Marta. Una mica jo, seguint el fil del Tom, voldria recordar que aquí al Penedès es feien vins i que la gent de pagès es feia el vi a casa fins als anys 60. Potser va ser un error tancar tots els cellers
i apostar només per un únic projecte, que era els vins escumosos. Sí que per un cantó van néixer les cooperatives, però les cooperatives paral·lelament bàsicament van donar sortida als seus productes via vins escumosos, al principi xampany, després cava. Potser ha sigut un error, no? Enfocar o deixar una mica aquest sentiment, aquest sentit de producte de terroir, de vins tranquils, i apostar moltíssim pels vins escumosos i apostar per empreses, per una mica l'oferta de raïm està molt atomitzada, però en canvi l'elaboració de caves o d'escumosos està molt concentrada, i al final tenen aquest poder de compra i decideixen i posen el preu al raïm. Freixenet sempre és el primer que publica el preu del raïm, però després també vull recordar que totes les cases al darrere els hi donen suport, cases d'escumosos o cases de vins tranquils. No hi ha ningú, o molt poquets són els que després ofereixen un preu més digne. Al final tenim al Penedès un percentatge molt important de raïm que es destina a fer escumosos, i d'aquest percentatge d'escumosos està en mans de 3 o 4 grans empreses grans, no grans empreses, empreses grans, i a més, després també les cooperatives. I clar, potser és el desequilibri entre l'oferta tan atomitzada de raïm dels pagesos i la compra tan concentrada, i s'han vist valents per posar preus i per baixar preus i decidir el preu que ells compraran a un pagès. Jo penso, si aquest any han decidit pagar 35 cèntims i la gent els ha continuat portant raïm, potser l'any que ve decideixen pagar 25 cèntims, perquè si veuen que el pagès no es planta i continua portant els raïms, doncs no sé, potser aniran estirant a la corda fins a veure a quin punt està el pagès disposat a perdre-hi diners, perquè al final està perdent diners. No sé, jo crec que la clau aquí està en mans dels pagesos. Ramon, hi toca. A casa ens havíem dedicat per diverses branques, des d'elaborar, no elaborar, fabricar xampany, perquè es deia fàbrica de xampany, comercialització de vins que es compraven a pagesos, quan els pagesos en aquell temps a casa seva elaboraven molts vins i per tant hi havia una quantitat de vi que es tenia que comercialitzar d'alguna manera o altra, hi havia algú que entremig el preparava i el copetjava i anava a buscar vins d'aquí i d'allà per poder subministrar-ho als cavistes. Els cavistes estaven molt localitzats, crec jo, dintre les poblacions, i el tema de la pagesia quedava en mans d'uns altres. Bé, d'això als anys 60, 70, sobretot als 70, hi ha un gran boom brutal de producció i un increment molt bèstia, i als anys 80 ja és quan esclata totalment. Crec que la cosa va per aquí, o sigui, la internacionalització del vi escumós, tenint en compte que el vi escumós era un producte que de cop i volta agrada, i agrada molt, i tenint en compte que a més fem un vi escumós molt interessant, que a més, ostres, comparat amb el vi escumós que es feia a França, doncs té un preu assequible. I això fa que creixin les empreses d'una manera espectacular. Tant que arrastra a tot el reste, o sigui, la industrialització de les empreses mitjançant uns processos d'elaboració cada vegada més industrialitzats, cada vegada amb uns costos més baixos, i cada vegada puguem fer moltes més ampolles, i a més tenint la possibilitat de sortir a fora a l'estranger i poder col·locar aquests vins escumosos, entre cometes, tan bons que fèiem nosaltres aquí, a uns preus tan interessants, doncs fa que se'ns obrin uns mercats impressionants. Jo crec que amb aquesta dinàmica de creixement és la que ens ha portat a una quantitat d'hectàrees molt interessant, massa. Jo crec que hem fet aquest salt de les 33.000 hectàrees que hi havia al Cava a les 39, 38, uns diran 38, 39, 40, no ho sé, 40.000 hectàrees és una borrada, penso jo, perquè el creixement ha quedat una mica estancat, o sigui, ja no creix de la mateixa manera, amb la peculiaritat que el cost ha anat baixant i els costos de producció, però també el raïm no s'ha vist, o sigui, amb la qual cosa, durant uns anys hi ha hagut una capacitat de creixement i d'inversió dintre les empreses que ha fet que sorgissin uns cellers molt macos, i això ho tenim present aquí, però ha arribat un moment que jo crec que avui en dia no generem valor i, per tant, seria complicat avui en dia poder fer aquests cellers que tots
més o menys intentem tenir a casa. No? Però sempre ens fixem en el cava i no parlem, o sigui, els escumosos, i no parlem del vi tranquil, que també té una dinàmica i sempre la deixem una mica com de banda. No? Jo crec que també se n'hauria de parlar perquè quan parlem de la viticultura catalana, ostres, hem de parlar dels vins tranquils, hem de parlar també dels escumosos. Sí que els escumosos són importants, però hem de parlar dels dos, i quan parlem del Penedès hem de parlar també d'aquesta viticultura i després de la barreja que tots volem a casa nostra, no? Tots volem fer escumós, vi tranquil, vi ecològic, vi biodinàmic, vi no sé què, i misteles i el que faci falta. No? I potser ens hem de començar a concentrar una mica i a especialitzar una mica. Jo sempre he pensat que aquella professionalització que hi havia en el sector, en què hi havia una viticultura portada per uns pagesos molt professionals que en tenien moltíssim, un altre extracte que era un altre nivell, que eren els elaboradors, i després els elaboradors d'escumós, que a més tenien que vendre i treure el producte al mercat, això es trenca, no? I llavors petits cellers, com puc ser jo, i suposo que alguns de vosaltres, tenir una viticultura molt ben portada, amb microcellers, una elaboració de vi base i una elaboració d'escumós, i a més sortir a vendre'l, que a més no el vens al costat de casa, com passava fins fa poc, sinó que te n'has d'anar a la Xina, al Japó o als Estats Units, ostres, això amb un microceller és complicat. No? Jo crec que hem de diferenciar una mica aquest batiburrull que tenim a dintre del que estem parlant, entre cometes, com a sector, no? Que pot ser territori o pot ser el que sigui. Hem recollit l'opinió de tots quatre. Per començar, ara sí que voldríem obrir un debat entre vosaltres, que intervingueu en el moment en què vulgueu, que us sembli oportú. En aquest primer bloc, després hem previst un altre vídeo que veurem i que ens permetrà també entrar en la segona part del debat, però també ens oblidàvem d'explicar-vos que aquest és un programa que oferim per Penedès Televisió en directe, però que també hi ha públic aquí en aquest auditori del Vinceum, i el públic té dret a rèplica, podríem dir d'alguna manera, té dret a pregunta. Cap al final del programa, el Xavi González, que està per aquí, podrà recollir aquelles persones que vulguin fer alguna pregunta i que l'adrecin també als nostres convidats. Entrem ara en aquest debat més obert. Parlàvem, evidentment, del problema que ha fet esclatar tot plegat, que ha estat la baixada del preu del raïm aquest any, i quan parlem de preus, molt sovint els economistes ens diuen: home, el preu sempre és una qüestió d'oferta i demanda. Oferta i demanda. I aquí s'ha acabat. L'administració hi pot jugar o no hi pot jugar en una situació d'oferta i demanda? Què en creieu? Marta. Jo crec que no hi hauria de jugar. No hi ha de jugar? No. Jo crec que el mercat s'hauria de poder autorregular. Clar, jo veig complicat perquè aquí al Penedès és veritat que és molt important la denominació d'origen escumós, perquè una part molt important del raïm es destina a fer escumós. No? I aquest raïm doncs, va a fer, bàsicament, a atendre producte de baix preu, un producte molt econòmic. Llavors és una part menys important, un 15% o 20% es dedica a fer vins tranquils. Després tenim això és un problema, no? que es dedica molt de raïm a fer uns vins molt econòmics, a un volum molt important. Després també tenim la convivència al Penedès de 3 denominacions d'origen. Això és un altre tema, que tenim denominació d'origen Penedès, tenim denominació d'origen Cava i tenim denominació d'origen Catalunya, que això tampoc ningú en parla i tampoc no afavoreix, perquè és una mica el mateix problema, no? L'oferta i la demanda. Llavors, com una mica si l'administració, jo penso que el sector s'hauria de poder autorregular i com fer perquè aquests quilos que van destinats, que és una part molt important del Penedès, que van destinats a fer un producte molt econòmic, no? O empreses que realment estan enfocades a fer vi molt econòmic, com desviem aquest problema i l'intentem donar-hi una sortida en aquests grups de raïms. Jo no sé a quin nivell què podria fer l'administració, jo no ho veig com pot regular això, perquè no pot regular preus. Directament no pot regular preus, però sí que el que pot fer és regular la quantitat de vinya que es pot o no plantar a dins de... Però això ja en principi el marc ja està fixat, no?, de la quantitat de vinya. La quantitat de vinya... Bueno, a nivell de cava... Les autoritzacions. 12.000 quilos per hectàrea són bons rendiments, són massa alts o dalt. Bé, en aquest cas tampoc no m'agradaria entrar amb tecnicisme, a explicar
verdaderament quants quilos o no es poden fer per hectàrea, sinó anem a situar doncs, un barem adequat al que és doncs, cada terra i cada indret d'aquest Penedès, no? Perquè doncs, si bé en altres DOs es fan estudis abans d'engegar una campanya de quants quilos doncs, es podran recollir dins de cada hectàrea de vinya, i aquí també es podria fer perfectament, no? Perquè hi ha la gent capacitada i formada per fer tot això, i en canvi no es fa. Ens hem quedat als 12.000 i segurament que hauria de canviar tot això, evidentment, no? Jo crec que l'administració sí que té molt que fer. O sigui, l'Incavi, amb la nova llei, amb el nou projecte de llei vitivinícola que està a punt d'aprovar-se, té pràcticament plens poders sobre la viticultura catalana, no? I per tant sí que té molt a dir. I el primer que té que dir és que realment tot el que sorgeix de Catalunya és català, en principi, almenys jo ho entenc així, no? I per tant el cava que surt d'aquí, de les vinyes de Catalunya o de la nostra zona és un cava que jo entenc com a català, jo entenc que jo faig cava català, no? Això primer. Segon, la seva funció de promotor a l'hora de promocionar el consum és molt important. O sigui, no es pot al mateix temps jugar al joc de que fem programes, com va sortir fa 4 dies a la tele, dient que l'alcohol i el consum de vi és la droga més potent que hi ha i la que enganxa més i tal, i al mateix temps fer una campanya d'intentar potenciar el consum. O sigui, les dues coses costen una mica. I en acabat, home, tot el que sigui integrar-s'ho com a seu, jo penso que és molt bo. O sigui, integrar i pensar que el que estem fent aquí forma part de la nostra cultura, de la nostra identitat, etc. I sobretot estem parlant de viticultura, que és el principi de tot plegat, no? Qualsevol cosa que serveixi per donar valor a aquesta viticultura serà molt interessant. I per tant, per donar valor a aquesta viticultura, l'ha de vestir, o sigui, el raïm ja el sabem que el tenim, això no ens ho traurem de sobre, i per tant ho ha de modelar de tal manera que sigui vàlid pel viticultor i després pel que ho ha de comercialitzar com a producte ja final. Teòricament és molt bonic, però em sembla molt difícil de portar a terme. Jo crec que sí que hi ha una regulació que poden fer les DOs, ja no vaig tan amunt cap a l'Incavi, i vaig amb el tema que tu has dit, no? Diferenciació, segmentació. És cert que no li podem demanar a tots els viticultors que es posin a fer vi, però seria molt desitjable que molts més viticultors facin vi, i això provocaria inequívocament un augment de preu, de retruc, de manera indirecta. Ja sé que les comparacions són odioses, però per què a Xampany hi ha 4.000 viticultors que fan xampany, de la seva vinya? Aquí quants viticultors feu cava o feu vi? Primer que no hi ha la informació pública a disposició per saber-ho, no? Exactament, no sabem quantes empreses fan cava de la seva vinya, no? Però si poguessin explicar-ho al mercat li interessa saber-ho, aquestes coses. Almenys a mi com a consumidor de vi, veig molta gent com a consumidor de vi que li agrada saber, o sigui, que aquell cava ha sortit d'aquella vinya, d'aquell viticultor. I això és una manera d'animar el viticultor que faci vi i d'animar l'elaborador que no fa vi, que es posi una premsa, perquè són inversions molt costoses, tots ho sabem, però sense l'incentiu tampoc es provocarà. I si tenim més empreses que lliguen la vinya amb el vi, el preu del raïm automàticament puja. No és qüestió d'un any per l'altre, no solucionarem les coses d'un any per l'altre, però jo crec que en els canvis estructurals, paulatins, amb l'evolució estructural, i en l'evolució estructural ens ha d'ajudar les DOs. Totes les DOs franceses tenen aquesta segmentació. Sabem, el recoltant manipulant, el negociant manipulant, el marquista, no? Una persona, una empresa a França que compra una ampolla de vi i li posa la seva etiqueta, però li compra amb una altra, per més que tingui el 99% de vinyes pròpies, és un marquista al 100% de la seva empresa. T'agradarà o no el model, però ha conformat una estructura sectorial a França que està molt més equilibrada que la nostra. Aleshores, jo penso que això ho hauríem de potenciar i està en les mans de les DOs fer-ho. El cava no ho ha fet mai. Penedès, des de Clàssic Penedès, doncs s'està començant a fer alguna cosa, el 51% de vinificació de la propietat, per exemple, no? I des de Corpinat, que sense ser una DO, com a marca col·lectiva, doncs ens hem posat
aquests requisits. No per anar en contra de ningú, de dir, hosti, és que tu no entraràs o tu no entraràs. No, és per incentivar a que la gent, un viticultor que digui, ostres, si vinifico i puc posar el segell Corpinat per dir alguna cosa, doncs tindré un reconeixement al mercat. Això cap DO ha ajudat ni els viticultors, ni els elaboradors viticultors, ni els viticultors elaboradors a diferenciar-nos en el mercat. I promocionar, però promocionar què? La mediocricitat. O sigui, jo no crec que amb els pressupostos de màrqueting, que han de ser com els dels bancs, que com que és un producte difícil de vendre han d'explicar altres coses. Que hem de destinar pressupostos de màrqueting altíssims per explicar què? El que jo crec que hem d'explicar és la veritat, és que hi ha un viticultor darrere, però hem tendit a construir un sector, i m'incloc, és una autocrítica, que és mediocre, i això, per més pressupost de màrqueting que tinguis, és molt difícil. Jo crec que hem d'apostar per la qualitat i pel territori i per aquesta, per aquesta integració vertical de les empreses. Evidentment, quan hi ha un problema d'aquestes característiques, sempre el que fas és pensar en buscar-hi solucions, perquè tens un problema a les mans. La segona part del debat anirà en aquest camí, per tant tindrem temps d'esplayar-nos-hi també en aquesta segona part. No és cap problema, també en podem parlar ara, lògicament, però anava a dir, en el vídeo hem vist alguns qüestionaments relatius a la manca d'unitat del sector, que cadascú va per la seva. Aquí ja no parlo del futur, sinó del passat, que ens hi ha portat en aquesta situació. Vosaltres hi coincidiu o negueu la major i considereu que no hi ha hagut aquest problema de manca d'unitat en el sector? Aquí sempre ha sigut una zona de capelletes, no? Hem tingut associacions, entitats, institucions, etc. I moltes vegades una contra l'altra, que això jo crec que ha fet més mal que altra cosa. O sigui, per comptes d'anar a intentar anar plegats i buscar solucions anant plegats, s'ha anat buscant a veure de quina manera jo faig millor que tu i tu, per tant, això tal. I jo crec que estem en aquest moment, precisament, o sigui, en un moment en què, per comptes de... O sigui, avui estem parlant aquí, nosaltres quatre hi hauríem d'estar-hi cada dia, xerrant nosaltres quatre, o molts representants del que més o menys cadascú està fent, no? Però jo no puc parlar com una empresa gran elaboradora de cava, ni molt menys, perquè no ho soc, no? I per tant jo puc parlar de més o menys el tamany que jo tinc, i per tant jo potser m'assemblo més amb ells que no pas amb segons qui que està fora. Però sí que crec que hauríem d'aquests diàlegs i aquestes xerrades s'haurien de fer més. Per tant, per comptes d'anar matant-nos a nosaltres o fent-nos mal o el que sigui, jo crec que hauríem d'anar més plegats, tots plegats. Però sí que crec que hi ha una certa guerra o una divergència dintre. Si més no, que veiem que enguany, en tot el sentit de les protestes que hi ha hagut als carrers i les mobilitzacions, han anat sempre totes les organitzacions que hi ha, en aquest cas Unió de Pagesos, JARC, Joves i l'Associació de Viticultors del Penedès, han anat plegats, units, i també agrair perquè vam ser un grup de joves els que vam impulsar una mica tot això, i ho torno a reivindicar, però tots el volum de pagesos han seguit una mica a tota aquesta protesta, i per tant és un punt positiu que s'ha de tenir en compte. Com un grup de joves que per algunes bandes estem participant ja dins de les estructures sindicals, però la majoria de nosaltres no, que això també és un punt nou, de quina manera ens expressem i de quina manera participem o no en tots els moviments que van sorgint, ja siguin de protesta dins la vinya o en altres àmbits, i en aquest cas veiem com estem contents de que tots haguem anat units fins a dia d'avui, i no només en els moments de protesta, sinó en els moments de fer propostes i de portar coses sobre la taula, com vam fer fa un parell de setmanes a la Fecina del Cava a Sant Sadurní. Això és un punt molt positiu, i a més a la Fecina també hi havia elaboradors, també hi havia representants de l'administració, i érem tots estàvem allà. Això és el que valorem ara mateix. Tantes nomenclatures que hi ha ara mateix en el sector del vi, Corpinat,
Clàssic Penedès, Cava. Això ajuda a mostrar un sector unit, a que el consumidor vegi un sector unit, o fins i tot dins del mateix sector, que hi hagi aquesta sensació una mica com de no saber massa bé... No, per descomptat que no ajuda gens, no? Tantes nomenclatures confonen, això hem de ser... és així, no? Però també crec que és conseqüència de totes les circumstàncies i que és una part del trajecte. O sigui, van haver-hi senyals, un que surt per aquí, uns altres que surten per allà, uns altres que surten més endavant, es creen coses diferents per inquietuds, per incomoditats, per immobilismes, no? I ara estem en una fase disruptiva, no? Que sembla que tot ha explosat una mica i és una part del camí. Jo confio en que serem capaços d'ordenar-ho d'alguna manera o altra. Això és el que espero, no? Pel que fa a la unió-desunió, també estic d'acord que històricament hem estat desunits, amb això coincideixo amb el Ramon, però també m'agradaria comentar que quan ens vam posar les 6 primeres empreses amb Corpinat per la inquietud de dir què podem fer, com podem nosaltres sumar o què podríem aportar, doncs es crea una certa complicitat, ara ja amb les 9 empreses que estem a dintre, que jo fins ara, amb 24 anys que porto al sector, doncs no havia vist mai tampoc aquesta complicitat. Per tant, la unitat crec que és possible i crec que també hi ha la suficient cordialitat com per posar-se a parlar i que per primer cop hem parlat de territori per davant de la nostra empresa individual, no? És a dir, jo això ho he pres dels amics del Priorat, no? Ells parlen del Priorat primer i després parlen del seu celler. Això en el Penedès potser passa més, en el Cava això és molt difícil, ja perquè parlar d'una cosa tan senzilla com és l'origen ja costa molt en el Cava, no? Però ara ens estem trobant que està passant, per tant penso que podem ser també optimistes, però històricament estic totalment d'acord. Jo crec que potser el sector del vi sempre ha estat una miqueta més unit que el sector del cava. Tinc una mica aquesta sensació. Des de Clàssic Penedès nosaltres tenim no sé si som 17 o 18 o 19 cellers ara ja, i hi ha molt bona relació entre nosaltres, ens ajudem i tots treballem molt amb generositat, pensant sempre en el Penedès i el territori. Això està clar, de fet el projecte de Clàssic Penedès, que és escumós dins de la denominació d'origen Penedès, que és una mica tornar als orígens, perquè al seu dia hi ha el control de la qualitat dels vins escumosos fent des de la denominació d'origen Penedès, els seus inicis, doncs una mica jo crec que té tota la coherència continuar fent escumosos però dins del territori de la DO Penedès. Ho veig com molt de territori, molt de sentit de territori, potser més vinculat amb la pagesia, amb el pagès, el Penedès, i potser el Cava ha estat sempre més desvinculat amb el pagès i li ha donat una mica més l'esquena en el viticultor. Una mica la sensació que jo tinc com a elaboradors, com a pagesos, que nosaltres som pagesos, sempre dic, que en aquest cas ens fem el vi, fem molt més vi tranquil que fem pas vi escumós, i aquesta és una mica la sensació que tinc. El cava és un altre món respecte als que fem més aviat vins tranquils, i potser sí que en el cas de Clàssic Penedès és un altre ambient. Jo admiro, la veritat, és els pagesos, perquè no sé com s'ho fan, perquè, clar, Cava, DO Catalunya, DO Penedès, Corpinat i Clàssic Penedès. Com ho feu perquè aquella vinya dius, mira, aquests 2 raïms aniran cap aquí, aquests 2 altres aniran cap allà? Com distribuïu la vinya per tantes denominacions d'origen o tantes nomenclatures? La veritat és que sí, és complicat. Al final, quan vas a vendre, t'acabes dient el que el teu comprador et demana, i per tant això implica que molts de nosaltres haguem de tenir vinyes registrades amb moltes diferents DOs, cosa que no té cap sentit. Per tant, clar, al final, sempre si te'l compren a través d'una qualificació d'una DO o d'una altra, el que fas és vendre'l d'una manera o d'una altra, però evidentment no és una cosa que ajudi ni que pensem que sigui positiva per tot plegat, ni molt menys. Encara complica més les coses. La convivència de tantes denominacions d'origen, superposades a la mateixa zona, l'únic que al final s'aconsegueix és que es pagui més malament el raïm, jo crec. És l'únic. Perquè al final tant la denominació d'origen
a Catalunya, com la denominació d'origen cava, són dues denominacions d'origen genèriques, no?, que no ajuden al viticultor. Jo entendria un Penedès on es puguin fer escumosos o es puguin fer vins tranquils, però una denominació d'origen Catalunya jo crec que no va ser cap encert, i una denominació d'origen cava ja, bueno, això ja és un tema que tothom entén que no porta a res, no? Tan genèric i que es pugui oferir raïm a tantes denominacions, a tantes autonomies, doncs l'únic que porta és una devaluació del raïm. Doncs hem estat fent amb vosaltres una mica de balanç de quina ha estat la situació que ens ha portat fins ara. Ara volem parlar del futur, una mica allò que el Ton ens avançava ja amb la seva conversa, però hi seguirem parlant. Però abans de continuar amb el debat, anem a veure doncs, aquest segon bloc d'intervencions, en aquest vídeo, que hem preparat justament parlant això de plantejaments de cara al futur. Diuen que el cava té una mala solució, no? Llavors, si aquest és una corrent d'opinió que fins i tot circula dins el sector del cava, jo crec que el sector s'hauria de plantejar de forma seriosa si el cava té futur, no? I penso que allò indispensable és que passa pel valor afegit, és a dir, mai podrem ser grans productors de vi econòmic, perquè altres zones ja ho seran, que tenen menys costos. Torno a repetir, gràcies que estem a aquesta Europa del segle XXI, tenim uns costos superiors, però és que això jo crec que és indispensable, és una necessitat social i de progrés. Aleshores, hem de donar més valor afegit. Això què implicarà? Potser, doncs, reduir produccions. Pensar en 200 milions de quilos, potser hem de fer menys coses, però amb més valor afegit. S'ha d'intentar posicionar els productes del Penedès i els escumosos en un segment més alt de preus, i no sé quina seria la recepta, però el que està clar és que si no hi ha uns beneficis, uns mínims pel viticultor, doncs això se'n va en orris. Ara ha estat tant per mi a les beceroles que sóc incapaç de dir si serà bo o no serà bo. Jo segueixo, tornaré a repetir una cosa que he dit, a mi m'agradaria tindre un paraigües comú, per això, perquè el consumidor ho tingués i ho veiés més clar, on a dins, i que pigués tothom, se sentís còmode venent el seu producte, sempre en positiu. Jo elaboro el meu raïm, jo només ho faig amb les meves vinyes, jo faig contracte de vinyes, de vida de les vinyes, o no. O jo, senzillament, compro vi base i després l'elaboro, que tot és perfectament legítim. Ho veig complicat, no? Perquè si cada vegada s'ha anat a més divisió, no? Doncs és complicat, no? Però jo ja torno una mica a lo que comentava abans, no? De que qualsevol solució que sigui positiva per quan més sectors millor, és positiva, és bona pel sector, per la comarca i pel país en general. Una nova denominació podria ser bo per segmentar una part de la producció de la comarca, segmentar-la a un preu més alt. Llavors una nova denominació podria ser positiva. La pregunta seria, al meu entendre, el consumidor està disposat a pagar un preu més alt? Perquè al final qui marca aquest producte s'ha d'acabar venent. Jo crec que sí, la qualitat dels productes d'aquí, tant del cava com el vi tranquil que es fa a la zona, realment es pot fer valdre més, i no ho dic jo, ho diu molta gent. Evidentment que sí que se'l pot permetre pagar, només faltaria. Perquè els que ens escolten, que suposo que molts ho saben, ho tinguin més clar, més o menys fa falta 1,5 quilos de raïm per fer una ampolla. Quan es treu el rendiment de premsa i després es passa d'un litro a 750 centímetres cúbics, que és el que té una ampolla de vi o de vi espumós o de cava. Evidentment que es pot permetre, perquè si estem parlant d'una mitja de... Ja poso no els preus d'enguany, de 40 o 50 cèntims. Estem parlant de 70 cèntims, que és el que val el producte que va dins. I amb una ampolla de preu mig, no ho sé, em tiro de la moto, de 4 euros, vol dir que només representa el 15%. Però penso que estem prenent tots consciència. Jo me'n recordo fa 30 anys que algun elaborador parlava del polígon industrial, no?, denostant els polígons i tal i qual, i aquest tio...
escolta'm, i al final, doncs, tot el sector té claríssim, no?, d'aquesta amenaça, d'aquest perill, no? Jo penso que no acabarà, o no vull pensar que no acabarà en absolut ple de polígons, perquè al final, és que això ho ha de veure tothom, no només els pagesos. Vull dir, hi ha moltes zones que estan denotades que no donen cap valor afegit. En canvi, el Penedès, la vinya, encara ens dona molta vida, molt valor afegit, i paisatge, i producte de qualitat. Però si no hi ha una entesa, jo crec que poden haver-hi més problemes que el ciment, en certa manera, no? Perquè perdre el paisatge és perdre el territori, és perdre la identitat, és perdre les arrels amb les que aquesta comarca s'ha desenvolupat durant cents anys. Per tant, jo crec que s'ha d'arribar a una entesa, perquè si no, no hi ha canvi. Hi haurà ciment i coses pitjor que el ciment. Abans del ciment segur que es poden fer moltes coses, i el Penedès és una zona, doncs, en aquest sentit, que principalment és i ha de continuar sent agrícola i a més vitícola. Realment, jo crec que aquí al Penedès hi ha l'experiència, la capacitat de fer anar aquest cultiu com perquè pugui continuar-hi havent vinya durant moltíssims anys. Més valor afegit pel producte, reducció de les produccions, que el viticultor es guanyi més bé la vida fent la seva feina. Són algunes de les mesures que han apuntat la gent que hem escoltat, però sabem que és difícil trobar solucions per la situació que s'ha creat, però el que volem és intentar que els nostres convidats apuntin quina podria ser una bona via per sortir-se'n. Quina creieu vosaltres que pot ser una bona solució tant a curt termini com a llarg termini per al sector del vi? Ramon, ara ens està. Home, la solució, si la sapiguéssim i fos tan fàcil i simple, jo penso que ja l'haguéssim posat sobre la taula, no? Perquè, clar, el primer que hem de saber és a veure què és el que volem. Llavors, si el que volem és servir molta quantitat de producte, doncs per vendre molta quantitat de producte, jo sempre dic que és més fàcil vendre 10 coses a €1 que una a 10, no? I per tant, vendre coses molt barates sempre és més fàcil que vendre coses cares. I per tant, si el sector el que vol és vendre molt, doncs haurem de seguir pensant que hi haurà d'haver-hi una bona massa de producte a un preu no baix, perquè hauria de ser rentable per tothom, però bueno, tirant a baix. I després hauria d'haver-hi tota una part que prestigiés el producte. Tenint en compte, ja dic, que sempre estem parlant de cava i que potser hauríem de parlar d'altres coses. O sigui, hauríem de parlar dels vins tranquils del Penedès i una mica dels diferents tipus, no? Perquè el Penedès ja va fer una segmentació en quant a subzones i tot, i jo penso que és molt interessant, i això és un bon exemple perquè el cava pugui també agafar això, però ja dic, la majoria estem fent vi del Penedès i cava, no? I aquesta dicotomia, aquesta esquizofrènia que portem tots a dintre, la tenim. Això una cosa. Després tenim això seria una mica en general. El tema del viticultor, jo penso que el viticultor ha de començar a valorar el que fa. Jo penso que no ho valora, i ara se'm tirarà tothom potser a sobre, amb el sentit de que el viticultor que està elaborant amb un coster que té un rendiment de 3.000 quilos no pot vendre al mateix preu que el que en fa 15. Això és il·lògic, no? Hi hauria d'haver-hi una diferenciació i se l'hauria de defensar. Hauria de defensar aquella poca producció, hauria de defensar aquell esforç que dedica, aquella diferència entre un ecològic, un manual, tal, que ja més o menys hi és, però que n'hi ha que passen olímpicament de tot i no ho valoren, no? Per tant, aquesta professionalització, aquesta especialització, aquesta viticultura en la que es valori l'esforç i el treball i la varietat i el lloc, etc., és una feina que em sembla que l'hem de començar a fer. O sigui, quan aquí Anton parlava dels grans crus, de la xampanya, potser que comencem a definir també diferents zones i quin raïm surt molt bo, un parellà de dalt de la zona de muntanya, no el mateix que el de la plana, no? I per tant, com podem valorar el mateix preu un que l'altre? Tot aquest
O sigui que hi ha d'haver-hi una especialització i professionalització potser més encara amb el tema de la viticultura per donar-li valor a aquest raïm, perquè és la base de tot plegat. I a partir d'aquí, en el món del cava estem parlant ara de segmentacions i zonificacions i timings i tal, i jo penso que pot ser diguem-ne, un bon començament, perquè estem començant. Va haver-hi el cava de paratge qualificat, que va ser un esforç enorme durant 4 anys, però potser al final es va quedar una mica així amb bàbia, amb el sentit de que bastants cellers que havien apostat precisament per treballar pel cava de paratge qualificat se'n van anar del cava. Llavors et quedes una mica amb allò de dir, ostres, doncs per què hem estat treballant durant 4 anys per poder tirar endavant un projecte que en principi era molt interessant i que penso que segueix sent interessant, com a punta d'aquesta piràmide. Però després venen tota la resta. Tota la resta, si no es valora en general tot plegat, no servirà per res. O sigui que només que surtin 4 cellers, 4 productes molt especials, 4 molt bons, estarà molt bé, però és el reste que ha de ser també prestigiat. I per tant, jo sóc dels que penso que el cava base hauria d'estar més temps en criança, que s'hauria de zonificar obligatòriament, que s'haurien de pujar els preus als marchamos, etc., per poder tenir calés, per poder fer plans de màrqueting, que encara que em diguin que no són importants perquè si no, a Corpinar no ho coneixeria ningú. Vull dir que, en principi, tot això sí que és important el màrqueting, és important la col·laboració de l'administració, és important els debats, és important que tots vulguem realment solucionar el tema, és important donar valor a la viticultura i que el viticultor comenci a pensar que el seu producte és el millor. Ja sabem que és molt bo, però ha de ser el millor o l'ha de fer valorar també. I per tant hi ha d'haver-hi un esforç i un treball aquí entremig. Marta, les teves solucions. No, les solucions... molt difícil, És molt complexa. Jo no hi crec gaire en el projecte de la cava, soc molt escèptica, i pel viticultor jo crec molt més en el que es pugui ell fer de transformar el seu propi raïm i donar-li un valor, perquè és una mica el que nosaltres vam fer al seu dia i que tant de bo hi hagi més pagesos que ho puguin fer, transformar-se el seu propi raïm i donar valor realment al que tu estàs fent, perquè pel que sembla el mercat no li està donant valor, perquè 30 i 35 cèntims jo crec que és molt miserable tot plegat, és la gestió de misèria, i misèria genera misèria. I l'única opció jo que veig viable és que el pagès es pugui fer transformar el seu propi raïm i que l'administració ajudi amb el pagès a fer aquest primer pas, que és molt costós i econòmicament és molt complicat. Tots els que ens fem el nostre vi sabem que no és fàcil, però com a mínim tens aquella il·lusió que dius, tens un producte i tens un reconeixement per aquella feina, perquè, ostres, el pagès a 35 cèntims, quina motivació té per anar a treballar, no? I el problema, sí, molt bé, fer-te valorar, però qui t'ho comprarà? Quanta gent hi ha que està comprant raïms a €1 o més d'€1? És molt poca la compra, comparat amb l'oferta. Si al final anem a parar sempre el mateix, aquest tant per cent de raïm tan alt que va a parar a fer vins base molt baratos per fer caves molt baratos. I aquest és el drama del Penedès, i això és el que hem d'intentar poder reconduir. Com? Doncs jo crec més en els vins tranquils que en el cava. Jo amb el cava no hi crec gens, soc molt pessimista, perquè no veig que sigui un projecte que avanci cap a donar valor, perquè no veig que aquestes empreses grans que tenen el percentatge tan important de quota de mercat de compra de raïm tinguin la idea de reorientar la seva filosofia, de passar a volum a valor afegit. No ho veig, al contrari, en aquest any han pagat un 30 o 35% menys la matèria primera. No sé si això és voler donar valor al producte que fan, no ho entenc jo. I jo en aquest aspecte soc bastant pessimista i jo sí que crec que el pas interessant seria que el pagès pogués atomitzar molt més la transformació del raïm, que és complicat i és complexa i és una inversió molt important, i aquí hauria de jugar un paper molt important les administracions, la denominació d'origen Penedès, hi ha la idea de fer un viver des de l'administració d'origen Penedès per ajudar tota aquesta gent jove, i que serà lent, jo crec que serà a llarg termini.
però no sé, haurien de sortir aquests petits projectes per animar els pagesos i que no el Penedès acabi sent un centre logístic de Barcelona, perquè és un caramel, estem tan a prop de Barcelona, que si no defensem el pagès i el que produïm, doncs tindrem el que tindrem. Ton. Bueno, també coincideixo amb la Marta que la solució no és miraculosa, no tenim la vareta màgica ningú, que serà un pas lent, però jo també crec molt amb la transformació estructural del sector. No? Això vol dir, entre altres coses, doncs, fomentar la integració vertical de les empreses, que hi hagi més empreses que vinifiquin, els pagesos que vinifiquin, però també aquells elaboradors que no ho fan, que també tinguin ganes de fer-ho, perquè això pot ser un valor de cara al mercat, i la millor campanya de màrqueting és aquesta, no? És a dir, que les DOs posin un segell, no?, en les ampolles que digui aquesta ampolla l'ha fet el senyor, l'ha embotellat el senyor que ha cultivat la vinya. M'és igual si és tranquil, sí, jo penso que això al consumidor li interessa. I és una campanya de màrqueting bona, no?, perquè al final posar un segell, jo no hi crec en això, posar un marxamo més car és una manera artificial de pujar el preu per tenir diners per comunicar què expliquem, com ho fem. El missatge és important des del meu punt de vista. Jo és que, perdona'm, no sóc una persona de màrqueting, doncs crec molt més en el rigor a l'hora de comunicar, a l'hora d'explicar, i penso que aquí està el discurs, i aquí està la potència del missatge. I crec molt en aquest canvi estructural, que també estic d'acord que han de ser les DOs que hi poden ajudar perfectament. Ara, per posar un exemple, dels Premis Binari recentment, que va haver-hi un premi que em sembla molt encertat, a la millor etiqueta, doncs crec que no hi ha el premi al millor vinyaró. Són iniciatives fàcils, això evidentment aquesta cosa sola no solucionarà tot el problema que estem parlant, però no costen diners, són coses fàcils, i penso que aquesta integració és fonamental, respectant tots els models, només faltaria, però jo crec que no ens en sortirem si no hi ha una integració vinya-vi a través de que hi hagi més empreses elaboradores viticultores. I en aquest sentit, Corpinat és una punta de llança, que evidentment Corpinat no pot canviar el sector ni té la pretensió de fer-ho, aquests 250 milions d'ampolles. És impossible que des d'una iniciativa tan petita es pugui canviar tot un sector, i a més amb un termini curt. Però sí que hi ha un potencial de 25, 30, fins a 50 milions d'ampolles que crec que podrien arribar a complir els requisits de vinificació, d'ecologia, de criances, etc., a poc, i això, ara som 9 empreses. Però ja no et dic que siguem 4.000 com a Xampany, però ens imaginem la possibilitat de ser 100, doncs això començaria a ser un motor transformador. Ara mateix és una cunya que està posada en el sector i que a vegades ens diuen és que vosaltres teniu molt poca capacitat de compra de raïm. És cert, tenim molt poca capacitat de compra, encara que hi ha uns preus mínims que s'han de pagar obligatòriament si vols utilitzar la marca col·lectiva Corpinat, que penso que comencen a ser ja prou dignes, però tenim poca capacitat de compra. Però ara bé, tot el que és gran comença sent petit, i l'important és començar amb molt de rigor. Aquest és el nostre punt de vista des de Corpinat. Eudald, com s'arregla la situació en els pagesos? És complicat, però el que sí que tenim clar és que no volem renunciar a res, i menys en el moment en què estem. Estem parlant sovint de que ens hem d'emplaçar ja a la propera barema, que aquest any no podem fer-hi res. Evidentment les coses no són immediates i no passen d'un dia per l'altre, però sí que el que veig avui és que hi ha un compromís i una voluntat per part de tots de que volem caminar junts per poder tenir un futur millor. I en aquest sentit ja hem parlat dels preus, hem parlat del valor del nostre raïm. La companya Isabel deia amb 1,5 quilo de raïm es pot omplir una ampolla de vi, una ampolla de cava, i es podria pagar molt més que d'aquests 30 cèntims. Jo avui he anat a la vinya i he collit 1,5 quilos de raïm. Jo no sabia que la Isabel sortiria i ho diria, però bé, ja perquè us feu una idea, això és el que va dins d'aquesta ampolla. I nosaltres el que ens omple i el que ens satisfà és veure el producte final acabat.
aquests dies que ens hem reunit, que ens hem trobat, que ens hem sentit vius perquè doncs, ens hem donat aquest caliu, aquest suport que necessitàvem. No? La nostra feina és molt solitària i necessitem doncs, contacte entre nosaltres i bueno, doncs, recordo doncs, que quan fem reunions sempre omplim unes quantes copes de vi i és el que després ens satisfà i ens fa tirar endavant. No? Per tant, partint d'aquí, sobretot aquest suport a l'emprenedoria, aquest suport als joves que ens volem guanyar la vida i que volem continuar fent de pagès, que no morirem per haver vengut el raïm a 30 cèntims, però sí que continuarem lluitant perquè això no es torni a passar. I aquí doncs, partim d'una sèrie de punts, d'unes idees que s'han aportat i que s'han plantejat davant de tothom. Per això doncs, la nostra manera d'organitzar-nos, la nostra manera de transmetre les coses sempre és de manera assembleària i intentant doncs, fer partícips a tothom. I ara el gran repte que tenim per davant és portar totes aquestes propostes al Parlament de Catalunya, que és doncs, on es van a debatre de les qüestions de país, no? Perquè estem parlant tota l'estona de territori, de societat, i tots aquests problemes s'han d'anar a debatre en aquests espais. Si més no, a fer més partícips a tota la societat, a implicar-nos tots en aquí, perquè un dels punts clau és el consum responsable. De cap manera doncs, podem posar-nos a elaborar i a fer coses si no tenim una societat, uns companys conscienciats a consumir els nostres productes i evidentment emprendre un camí que sí que és complicat, el tema de l'elaboració, saltar d'un cantó a l'altre costa, però evidentment és que quan tu vas a vendre un producte i et menyspreen d'aquesta manera, doncs la resposta d'aquestes situacions et fan rumiar molt. El que passa que no tenim les estructures, ens falta aquest viver de celleristes, ens falta poder col·laborar més entre nosaltres i clar, és una mica el que demanem, no? Ostres, anem al Departament d'Agricultura a demanar ajuts i els ajuts que sempre et venen són compra't un tractor, fes plans de reestructuració per plantar més vinya, aquells ajuts destinats al valor afegit, no? I el poder generar un valor superior al teu producte sovint queden tapats, queden en segon terme, no? Clar, una de les altres coses que creiem és que hi ha d'haver un Penedès compromès ja a partir d'avui a fer una agricultura ecològica, a tractar la vinya d'una altra manera i el que deies tu, que no és el mateix produir 1 quilo de raïm en una plana on la terra és molt més fèrtil que no pas en un coster, no? Evidentment, aquí falta més autoestima, no? Per part dels pagesos, però és que aquesta autoestima no arribarà mai si nosaltres, com a tals, no ens ho diem, no? I no ens ho fem creure entre nosaltres, no? És el que aquests dies ens està passant, no? Que a través d'aquest vincle i d'aquesta unió veiem que sí que ja tenim gent que ho està fent i que ho està aconseguint i que se n'estan sortint, però, esclar, molts de nosaltres encara estem fent les coses tal com ens les van ensenyar els nostres avis, els nostres pares, i canviar-ho dintre d'una generació familiar costa i és complicat, no? I sovint ens acabem discutint o ens acabem trencant una mica aquesta harmonia, però sempre és cap a positiu i cap a voler millorar. Abans el Ton deia que ell no és home de màrqueting, jo no soc home de matemàtiques, no soc de números, soc més aviat de lletres, però, vaja, fets números rodons, em sembla que són uns 200 milions de quilos de raïm, no? Estem parlant. Deia el Ton que amb un esforç d'uns quants anys es podria arribar als 50 milions que fossin de producció, no? De producció pròpia per part dels propis viticultors, etc. Molt qualitativa, almenys. Clar, estem parlant d'uns quants anys i d'un 25% dels 200 milions.
I jo pregunto, amb els altres 75%, què en fem o com ho fem? I quan ho fem? Perquè l'any que ve tornarà a haver-hi a un setembre que s'haurà d'acollir la barema. Què passarà l'any que ve? Perquè hem parlat ara d'unes solucions que venen a un futur a 7, 8, 10 anys, 15 anys. Perquè, entre altres coses, em sembla que quan algun pagès es vol plantejar elaborar el seu vi i crear un celler, em sembla que li tardarà 1 any i mig, 2, en complir tots els requisits reglamentaris. Ja no dic en tenir els diners per fer-ho. Per tant, la solució de l'any que ve quina és? Josep Maria, una cosa, i jo també vull saber, amb els pagesos que no volen elaborar vi, què passa també? O dalt? Toca. Bé, és evident que hi ha d'haver un canvi de mentalitat una mica per part de tots. Les crisis serveixen per això, no?, també. I enguany doncs, molts que ja s'han sumat al carro de l'ecològic ja és un pas més. Esperem que això tampoc no provoqui una davallada de preus després també amb el raïm eco, que és un gran esforç doncs, arribar aquí també. Però és que el vi en aquest any, els pagesos que feien i que venien ja, o que hem venut, perquè nosaltres també hem venut una petita part del raïm que fem i tot és ecològic, des de fens, no et fan quasi bé ni cas, quan els dius no és que és ecològic, vull dir, no s'ho prenen en sèrio el tema ecològic, perquè els grans compradors o el volum, o sigui, l'absorció del raïm, una part molt important, els hi és bastant igual si és ecològic o no, i si és, no estan disposats a pagar més de 5 o 10 cèntims per quilo, o sigui que estem parlant de misèria i misèria. O sigui que en l'ecològic jo discrepo en aquest sentit que això pugui... No us vull desanimar, no us vull desanimar més ja del que... Però que no veig que el fet de passar de viticultura convencional a ecològic això solucioni res. Perquè jo crec que quan vegin que hi ha un tant per cent molt important de cultiu ecològic, diran, te'l compro, però ha de ser ecològic i te'l compro al mateix preu que t'estava comprant l'any passat quan no era ecològic. Perquè és així la política, la seva política d'aquests grans... No tenen cap mena d'admirament per res, no tenen cap sentit de territori, no estan vinculats emocionalment amb el territori, els grans compradors, i els importa un bledo, vull dir, el que passi en el territori. No tenen cap compromís. Per sobretot estan els dòlars és el que compta i els seus diners no tenen cap empatia amb el pagès que pugui estar fent la seva feina. Jo penso que el tema de l'ecològic és el sine qua non, no? O sigui, o hi ets o no hi ets. Vol dir que arribarà un dia que el que no sigui ecològic no podrà vendre el raïm. O sigui, serà allò de que aquí, en la nostra zona, on pràcticament ho pot ser tot ecològic, el que no ho vulgui ser estarà fora de mercat i per tant haurà de vendre a preus de res. O sigui que arribarà un dia en què tot haurà de ser ecològic i això penso que trigarem més o menys, però és que no només serà ecològic, és que hi haurà una sèrie de requisits per sobre de l'ecològic també, o sigui, no ens quedarem només amb l'ecològic, el que serà no ho sé, però que hi haurà més coses per sobre, ara només estem parlant de l'ecològic, però és el que veiem aquí davant mateix, però hi haurà més coses a part de l'ecològic i es valorarà moltes més coses. L'ecològic serà o hi ets o no hi ets, vull dir, tu mateix, si no fas ecològic estàs fora i ja està. Jo crec que va per aquí la cosa. No, jo estic d'acord amb el tema aquest de l'ecològic, crec que acabarà sent un mínim que es demanarà, però el tema del futur, de tants milions de quilos i tot plegat, això a mi se'm fa molt, molt difícil de trobar-hi una solució realista. L'únic que puc dir és que crec molt en la força transformadora d'un seguit, unes quantes empreses que haurien de ser ja una massa crítica que encara no tenim, és a dir, un seguit d'empreses punteres que facin tot el procés, des de la vinya fins al final. Sé que és difícil, és molt complicat, tant per un elaborador com per un viticultor, però és necessari, perquè això pot ser la força transformadora. A partir d'aquí, quan hi ha una massa crítica que està a nou prestigi, es tira de tot el sector en amunt. I això hi ha precedents, que això s'ha succeït, aquestes zones buffer que van al darrere i que tot se'n va cap amunt. Però se'm fa molt difícil de trobar
solucions realistes que realment puguem aplicar a partir de demà mateix. No? El tema de la segmentació sí que és un tema que es pot aplicar demà mateix. De la informació, de dir quines empreses vinifiquen, quines no, quins són viticultors elaboradors, quins no, i em preocupa, tornant al tema de la desunió, em preocupa enormement allò del pagès i l'elaborador, no? Aquesta possible confrontació. Això no és bo, això ens hem de ficar tots en una mateixa barca, o molts hem d'estar en una mateixa barca perquè això vagi cap amunt. I no hi ha cap altra solució. Això sí que crec que ho podem dir contundentment. O anem a la direcció del prestigi o caiem cap a l'altra banda, que és l'alternativa de les infraestructures, dels polígons, de les zones residencials, i no hi ha cap, des del meu punt de vista, no hi ha cap solució socialment més bona que la viticultura i la vinya, perquè és la que reparteix millor la riquesa entre les 20.000, 22.000 hectàrees que tenim al Penedès. Si ens omplim d'infraestructures, de zones residencials, de polígons, etc., omplirem com a màxim el 10% del territori, amb la qual cosa potser el 10% dels propietaris guanyaran molts diners, però la resta quedaran arruïnats. Això és com la taca d'oli a la camisa, vull dir, la taca d'oli pot ser molt petita, però t'ha fet molt bé tota la camisa. Un polígon mal posat, unes infraestructures sense sensibilitat, destrueixen tota la resta. L'aposta d'un viticultor que ha fet el seu cellaret, que ha fet la seva vinya, li destrossen totalment. I estem en aquest punt, vull dir, podem caure cap aquí o podem caure cap allà. Per tant, l'únic camí és qualitat i prestigi, és l'únic que sabem segur. Com deia el Joan Huguet, el low cost, sabem que a Europa del segle XXI això no funcionarà. Ja hi ha una empresa xina que elabora 400 milions d'ampolles, una sola empresa. I fa 40 anys no hi havia ni una sola vinya a Xina. Per tant, si hem de competir per costos, això sabem tots que estan ben arreglats. El Ton apuntava a que una de les solucions pot ser que tots hem d'anar en una mateixa barca, tots hem de remar en una mateixa direcció. Una nova DO per als escumós del Penedès pot ser aquesta barca que aglutini molts cellers en aquesta direcció? Jo aquí amb la Marta tenim històries familiars diferents. Clar, ells venen molt dels vins tranquils i nosaltres venim molt de l'escumós. Per tant, jo l'escumós me l'estimo moltíssim, i igual que hem format part del cava molts anys, evidentment hi ha una part emocional que ens hi vincula, encara amb totes les pegues, que estic totalment d'acord, i amb totes les circumstàncies negatives que tenim. Però jo penso que el Penedès és una de les poques zones al món, potser l'única, on tenim la gran oportunitat de tenir un vi tranquil del màxim nivell mundial i un vi escumós del màxim nivell mundial. Aquí jo crec que hi tenim l'oportunitat. El Penedès, per mi, és el nostre gran vi tranquil i encara està per definir quin serà el nostre gran vi escumós. Encara està per definir quin és el vi tranquil del Penedès. Bueno, home, el xarel·lo, el sumoll, crec que s'estan agafant direccions interessants i bones. A poc a poc. Però jo sí que penso que aquesta oportunitat la tenim tant per un cantó com per l'altre. Champagne és el gran escumós de França, però tenen el Coteau Champenois, que és un vi tranquil, però que és minoritari. Altres zones com Borgonya tenen el Borgonya, tenen el Cremant de Borgonya, que és al revés. Borgonya és el vi central de Borgonya, el Cremant de Borgonya és una cosa anecdòtica. A mi el que no voldria és que l'escumós aquí es convertís en el vi anecdòtic, o que el tranquil també. Jo crec que hi ha l'oportunitat que les dues coses tinguin un pes central, i els escumosos crec que ens ho mereixem també, tenir un pes central en el territori. Per això, des de Corpinat aboguem per un nom genuí, únic. El tema de noms i cognoms no ens ha convençut mai, amb tot el respecte, perquè Clàssic Penedès entenem, i ho hem dit moltes vegades, que va ser una bona iniciativa en el seu moment, molt bona, però és un model reproduïble. Pot haver-hi el Clàssic Penedès igual que pot haver-hi el Clàssic Empordà o el Clàssic Rioja, i sempre estàs al costat del Penedès. Quin és el vi central, el Penedès o el Clàssic Penedès? Quin és el vi central, el Borgonya o el Cremant de Borgonya? Doncs el model clàssic em recorda molt el model Cremant, si fem la comparació amb França. El model cava és un model cremant, claríssim. Cremat? Cremant. El cremant d'Alsàcia, el cremant del Loira, el cremant de Bordeus, etc. Llavors tenim la gran oportunitat, per què no?, que
d'aconseguir ser la primera denominació d'origen de vins escumosos compacta d'Espanya. Si hi ha algun lloc de tot l'Estat que tingui aquesta oportunitat, aquest és el Penedès, no? Aquí estarem d'acord. Per què no podem somiar-hi amb això? Si França té denominacions d'origen exclusives de vins escumosos com xampany, Itàlia té denominacions d'origen exclusives de vins escumosos com és Franciacorta, com és Alta Lunga, de mètode tradicional, després Prosecco que combina mètode tradicional amb mètode charmat, no? Per què no podem somiar amb un model d'aquest tipus? Seria negatiu per algú? Em pregunto. Jo penso que seria molt positiu per la majoria, no? Per tant, això no serà només això no serà la solució, però això pot ajudar, és el nostre punt de vista. Estem ja a 9:45, queda un quart d'hora per acabar el programa, aquest debat, i hem dit abans que donaríem l'oportunitat a la gent que ens acompanya aquí al Vinceum de fer alguna pregunta, alguna qüestió, i per tant, amb el Xavi que els condueix, em penso que hi ha com a mínim un parell de persones que han demanat la paraula i que ens adreçaran les preguntes tot seguit. Us heu de pujar aquí dalt, heu de pujar aquí dalt. Sembla que és el Pere. Ets el Pere? Sí. Endavant. Aquí mateix. Bona tarda a tothom. Si pot ser concís i breu, eh? Sí. Què em dones? 2 minuts? 2 minuts. Vale, intentaré controlar el temps. A veure, si estem aquí és perquè durant aquest últim any han passat moltes coses. Suposo que estarem tots d'acord amb això. Si no, possiblement, ni el 3 de 8 ni Televisió de Vilafranca doncs faria aquest debat, no? Què han passat? Han passat coses altament negatives. Però, a part de les coses negatives, hi ha hagut iniciatives que no hi eren i que han sorgit. Corpinat, per exemple. Els joves, que s'han unit. I aquesta unitat va amb la línia de no solament una reflexió, sinó també una pregunta. Una pregunta que em podeu contestar tots. A veure, la unitat que han aconseguit aquests joves, doncs que va ser, doncs jo hi era allà a davant de l'Incavi, de sortir aquella iniciativa que anava més enllà dels sindicats, que és els que havien preparat aquesta queixa, doncs pel preu del raïm. Va ser la unitat de tots aquests joves. Això és importantíssim. Però és que jo voldria que aquesta unitat anés més enllà. I amb això faig un prec, doncs el representant de Corpinat, el del Clàssic Penedès i el de la DO Cava. Que el Ramon, encara que no ho sigui, ho ha sigut. Per tant, aquesta solidaritat, i a més barrejada amb l'administració. O sigui, el problema no és el problema dels 50 milions de quilos que, segons el Tom Mata, doncs es poden personalitzar i se li pot donar valor afegit i tal. És la realitat del moment. El problema és els preus baratos del cava. Les empreses que avui en dia ja produeixen 2 i 3 i 4 milions d'ampolles a preus baixos i que volen doblar. I que vulguem o no vulguem, consumeixen bona part de la producció. Aquesta és la realitat. I aquesta realitat no l'omple ni Clàssic Penedès ni Corpinat. Hi ha una altra realitat econòmica. I això... Ni la DO Penedès. Ni la DO Penedès, esclar. Quan dic clàssic vull dir també la DO Penedès amb els vins. No, jo quan parlo no parlo solament de la realitat. Ni tampoc, i perdoneu que posi un mal exemple, la gent que hem passat de ser viticultors a elaborar. Fa 40 anys que m'hi deixo la pell, conjuntament amb uns altres socis, i la feina que tenim a tirar endavant. Evidentment que els joves han de prendre iniciatives, però que sàpiguin lo difícil que és, i no per això, doncs, ànimos i endavant. L'administració els hi donarà molt poc, les DOs molt poca cosa, però endavant perquè aquest model fora importantíssim que el canviéssim com tenen a França. Aquesta és la realitat. I enfront d'aquesta realitat és el que hem de buscar les solucions. Com hi poden haver les solucions? No solament en tots vosaltres aquí, sinó amb molta més gent representativa del sector, les empreses mitjanes i grans. I no ho abandoneu, no ho abandoneu. I demano també
doncs que els que heu pres un camí, a l'hora de trobar solucions, aneu plegats. Aquesta seria una bona feina que tots podríeu fer. Moltes gràcies. Gràcies, Pere. Bé, no sé si voleu afegir algun comentari. Jo al Pere li voldria dir una cosa, amb el Pere. Una reflexió que jo sempre dic, que al Penedès, els que nosaltres ens fem el vi, només pel fet de ser denominació d'origen Penedès és un hàndicap, és un obstacle, no ajuda la imatge que tenim al Penedès. Quina és la imatge del Penedès? De vi barato, de raïm barato, perquè al final el cava, el projecte cava, arrossega també el Penedès i arrossega els vins que nosaltres elaborem amb denominació d'origen Penedès. O sigui que al final el drama el compartim tots. Ens fem o no ens fem el nostre vi. Mentre el raïm vagi barato, el producte amb denominació d'origen Penedès no tindrà una bona imatge, no tindrà prestigi, no tindrà valor. És que sempre anem a parar el mateix. La solució està en donar valor a la matèria primera, al raïm. El dia que el raïm es pagui 2 o 3 euros, llavors el problema ja estarà solucionat. Doncs vol dir que tot tindrà un valor afegit i llavors tots ens podrem guanyar la vida. Els que fem de pagès, els que ens transformem, els que fan... Però mentre estiguem en aquesta dinàmica, a 30 o 35 cèntims al quilo de raïms al Penedès, no hi ha res a fer. Tots ho patim, tots patim aquesta mala imatge. Tenim una altra pregunta, en aquest cas el Josep, si no veig malament, és que està tan fosc? Sí, endavant. El mateix que li deia el Pere, sintetitzant. Jo soc com de poques paraules, no patiu. Jo soc Josep Esteve, molts anys he sigut coordinador d'Unió de Pagesos i aquest tema de les crisis del vi, del preu del raïm, per desgràcia no és la primera vegada. Però jo em penso que aquí hem de fer història per saber d'on venim. Vull dir, la regió del Cava, per què es va fer? Vull dir, es va fer amb un únic objectiu de tenir el preu del raïm barat. Però, aviam, llavors, tothom que ara, i això no ho dic jo, pel mòbil t'arriben moltes coses, i declaracions, i notes de premsa, i em va arribar una que vaig dir, aquest senyor té tota la raó. El senyor Pujols Busquets, que va ser president de la DO Penedès, diu, com es va fer a la regió del Cava, moltes empreses que ara reneguen del Cava van apoyar el Cava. I es va quedar sol fent un recurs, ell i els sindicats agraris. Això convé recordar-ho de tant en tant. Llavors, diu, l'administració no hi pot jugar a sortir d'aquí, però influeix molt segons quines decisions de l'administració. Perquè ara es queixem que han passat de 32.000 a 40.000 hectàrees, va ser una decisió de l'administració, perquè la dominació d'origen cava amb estudis de la Universitat Rovira i Virgili i de la Universitat de la Rioja deia clarament que no s'havia d'augmentar la superfície. Això es va portar al Ministeri d'Agricultura i va fer cas omís i va anar augmentant hectàrees. Això tenim una. També aquí al Penedès, per desgràcia, hi ha 2 cases grans, no grans cases, cases grans. Bueno, ara 3, però a l'origen venen de 2. També hi va tenir un paper important l'administració, perquè hi havia Castellblanc, Segura Viudes, eren cases mitjanes que han tingut un paper important, però per una decisió de l'administració les va regalar a una empresa i no les ha pogut ni fer produir i a més s'ha arruïnat amb ella i està arruïnant els viticultors. Dit això, ja anem de cara al futur. Aquí es parla molt alegrement, abans ho apuntava el Pere, del tema que cadascú ha de fer un celler. Això jo em penso que aviam, jo ho apoyo molt i moltes iniciatives, però és totalment inviable. I s'ha deixat de parlar d'un sector que per mi té gran futur. I de vegades se'n parla molt lleugerament, que és el sector cooperatiu. El sector cooperatiu de vegades es diu que només rebem subvencions i que anem a resultes. Això no és veritat, no rebem cap més subvenció que qualsevol empresa del sector, i això es pot demostrar. A més, aquí, la DO Penedès, la primera empresa que embotella més vi de DO Penedès és una cooperativa, i això s'ha de recordar. I la tercera o quarta empresa del Cava és una cooperativa. Parlem de la Xampanya. La Xampanya també, el món cooperatiu és fort. I això té una repercutació. I, aviam, jo aquí faig un prec, vull dir, l'associacionisme agrari, no farem res que no tinguem l'associacionisme agrari, uns sindicats forts i un sector cooperatiu fort. I això, si voleu, us emplaço a llegir el llibre de la Montserrat Tura,
república pagesa, doncs que abans de el que va passar el 36, doncs era un sector fort. I si aneu a Tarragona, el sector cooperatiu era fort, perquè encara hi ha les catedrals del vi. I això, i a Girona, el sector de la fruita amb la poma, el sector cooperatiu és fort i els pagesos van bé. I aquest sector no és un sector marginal ni res. La Xampanya, ja ho he dit abans, el sector cooperatiu és fort, la Borgonya és forta, Bordeus és fort. I aquí, si no hi ha un sector cooperatiu fort, els viticultors ho tenim magre, perquè la manera d'embotellar i arribar al consumidor, els viticultors ho tenim a través del sector cooperatiu. Res més. Gràcies, Josep. No sé si voleu afegir algun comentari del que ha dit. Breument, perquè hi ha dues persones més que volen fer preguntes i ens queden 5 minuts, justos. Molt ràpid. La reflexió sobre el sector cooperatiu, totalment d'acord, no ha sortit, però jo personalment també crec molt en les cooperatives. Tenim cooperatives que tenen una dimensió molt gran i que no és fàcil els moviments cap a un embotellat total, no? Però les cooperatives poden entrar a Corpinat també perfectament, està obert a les cooperatives, sempre que compleixin els requisits de criances mínimes, d'ecologia, etc. Per tant, no n'hem parlat, però té tota la raó, la cooperativa és un model que des del nostre punt de vista també és molt interessant. Ja està. Molt bé, una altra pregunta, ara sí que ja no em sé el nom, no et veig bé i a més em sembla que no sé el nom. Presenta't, sisplau, tu mateix. El meu nom és Xavier Roig. Bé, en primer lloc m'agradaria fer una petita reflexió, i és que tendim molt a comparar-nos amb França, amb la França de les lleis del vi, que venen de principis de segle, amb una França que ha tingut una evolució i un suport al sector del vi de l'Estat, que l'entès sempre com un sector punter en la indústria nacional, i aquesta realitat no ha tingut lloc aquí, fins i tot el sector cooperatiu, que va ser fort. Ara m'ha anat molt bé la intervenció d'en Josep, em sembla que es deia, no? Perquè el sector cooperatiu d'aquí neix amb força a Tarragona, fins i tot aquí al Penedès o a Catalunya, a principis de segle, i això, sense un suport de l'Estat, no avança, i a França hi ha una revolta dels vinyaters, hi ha unes lleis del vi, i hi ha un suport de l'Estat que s'estén fins als nostres dies, i que és una mica aquest enfangató, no?, a França, el sector del vi, no? I llavors, per què sempre ens comparem amb França i no mirem altres sectors com podria ser, o altres regions com podria ser el Priorat o Napa, Califòrnia, Àustria, Austràlia, sectors que a més aposten per la tecnologia, que potser no van a ser la tradició, sinó que van a ser l'avantguarda, no? Una mica aquesta reflexió. I d'altra banda, el que em plantejo és, ara hi ha una mica encara dels pagesos, però que també és responsabilitat dels cellers, no? Fins quin punt la percepció mediambiental no és fonamental en això, i no només en un sentit de fer l'ecològic, i quin ecològic, si el de les cireres al desembre, no? O si el que estem més apostant per una reducció de cultiu, per la percepció de mosaic, per la diversificació de cultius amb cultius complementaris. Llenço aquestes preguntes, reflexions i... Gràcies. Molt bé. I queda encara una última pregunta, que ja pot anar pujant, si vol, mentre si algú de vosaltres vol afegir comentari al que s'ha dit. Perquè, de fet, preguntes no han estat, han estat reflexions. Sí, la reflexió molt interessant, dels diferents tipus de cultiu que tenim aquí al Penedès, que tenim un monocultiu de vinya. Clar, un dels hàndicaps o dels problemes és el tema dels drets de plantació. Què passa si tu arrenques una vinya i no la plantes al cap de 3 anys, perds aquest dret no pots tornar-la a plantar. Clar, si la norma fos diferent, potser alguns pagesos decidirien arrencar, plantar un altre tipus de cultiu mentrestant i potser al cap de 10... Exacte, i això potser ajudaria a equilibrar l'oferta de raïm. Que jo no sé si des de les administracions aquí al Penedès, a la Generalitat, es pot fer alguna cosa per deixar marge perquè el pagès pugui combinar diferents tipus de cultiu. Clar, això és a nivell europeu i no sé quin interès hi havia al darrere per crear aquesta llei, perquè no té ni solta ni volta aquesta llei. Crec que es pot allargar una mica, però 5 anys. Però poc. Sí, ja em diràs. I s'hauria d'allargar 8 anys, tal com es feia abans, no? No, que tu puguis dir... O tu em dius, mira, ara vull plantar presseguers i estic 15 anys en presseguers, per què no? I després ja torno a plantar poder tornar a la vinya, no? Queda clar. L'última intervenció, en Josep Maria, en aquest cas. Endavant, bona nit. Tens 2 minuts, però si utilitzes els 2 minuts, ells no tindran cap minut de resposta. Bé, intentarem ser breus. Només volia dir, perdoneu que estic una mica angustipat, que jo el problema principal el veig que en què el cava segueix depenent del Ministeri d'Agricultura, no de la Generalitat, com un factor. Després, abans s'ha comentat que eren pocs aquí al Penedès, som 250 cellers entre vi i cava, aproximadament, 250 o 260. Sí. Al Penedès sol ja som 170. Cellers que vinifiquen? No, això ja no. És que un celler és elaboradors que comercialitzen. Un celler és un lloc on es transforma el raïm en vi, i llocs que transformin raïm en vi n'hi ha escassament 100. Per tant, un moment em permets, seguint amb la reflexió del Josep abans, és inviable fer cellers
100 cellers per 22.000 hectàrees són molt pocs cellers si volem sobreviure com a zona vitivinícola de prestigi del món. I per mi l'objectiu seria sé que clarament... és molt difícil fer-los, soc conscient, però si no els fem no sobreviurem, penso. Per mi l'objectiu seria més clar el del xampany, el model del xampany, anar a buscar aquests 4.000, malgrat les dificultats i l'utopia que representa pensar-hi en aquests moments. El problema per mi és que el control dels preus del cava és i serà a 10-15 anys vista en mans de 2-4 cellers que controlen el 80% del mercat i el seguiran controlant. És inviable fer plans estratègics un 20% dels productors quan el 80% del mercat està controlat per 2-3 senyors, per mi. Per tant, això genera una problemàtica a curt terme molt important, i a mig terme fins i tot. Crec que el Penedès s'han escapat una miqueta, el Penedès vi, em refereixo, perquè potser el model Torres fuig una mica d'aquesta desvalorització que ha portat en el sector, tant en el raïm com en el producte final deixa una mica més de marge. Segurament el futur no té una sola solució. Se n'han parlat moltes i crec que totes són bones. Jo penso que s'han de reduir l'oferta, s'han de canviar vinyes, s'ha de poder plantar algun altre conreu alternatiu. Potser aquestes 5.000 hectàrees que s'han plantat de sobre s'obren. S'ha de valorar el producte més. És possible valorar-lo? Pensem que estem parlant a la millor de valorar €1 més el producte final i això solucionaria tot el problema d'allò. A vegades pot dir, no, en 30 cèntims en tenim prou. Sí, però evidentment tots hi volem tenir marge aquí. Els valors també volem tenir marge perquè moltes vegades també anem justos amb les inversions, sobretot quan hem de pagar el vi bé. Vull dir que pagar el raïm bé, i vendre barat és impossible. Per tant, ha d'haver-hi una mica de marge per tots. Crec que s'ha d'endreçar el sector i que la proposta de crear una nova denominació d'origen d'escumosos amb Corpinat i Clàssic Penedès, per mi, és en aquests moments la que pot oferir més alternatives. No crec en posar pedaços, penso que és millor fer foc nou. Ha quedat molt clara la teva exposició, Josep Maria. Ho hem de deixar aquí. Mira, ens ho expliques, però un cop haguem acomiadat el programa. És que estem en un programa en directe que ha de finalitzar a aquesta hora. Ho havíem previst així. No, però no marxis, ens ho expliques. Espera. No marxis i ens ho expliques, n'acabem de parlar. Però el que sí hem de fer és agrair als espectadors de Penedès Televisió que hagin tingut l'interès d'estar a l'expectativa del que es podia produir en aquest debat i també agrair als espectadors que han volgut venir aquí a l'Auditori del Vinceum en aquest debat que hem organitzat conjuntament entre el Setmanari El 3 de 8 i Penedès Televisió. A tots vostès, moltes gràcies per la seva companyia i esperem l'any que ve no haver de convocar un debat d'aquestes característiques i fer-lo parlant ja d'aquestes propostes de futur portades ja a la realitat. Gràcies per la seva companyia. Adéu-siau.